Matthew, ¿por qué trata a la señora Loring de ese modo? La trato como a todos los que me sirven. Ella no se queja. No importa. Hi ha gent que diu que són una animalada, però que quedi ben clar. L'única cosa animal que hi ha en un Alpro és el gust. Encara no els has tastat? Alpro, bo per tu i pel planeta. Què tal? Ja estem aquí, Opinacat, en directe des de 8TV. El paripé, de fer el no sé què, de fer tot això. Núria, ja m'ho diràs. Segons qui. Quan vulguis. Prestigi. A mi lo del poliamor ho sento, Montse. No va amb mi. I com es fa la independència? Fent-la. Com? Què vols que defensi? El socialisme que defenses tu? Porque tú eres una liberal que quieres que la gente sea una esclava en el puesto de trabajo. Vamos a... Calla un segon, home. Sabem que d'opinions n'hi ha moltes. Serà tuyo. Como que el mío yo no tengo inspección de trabajo. Parlar de què? I totes les trobaràs al mateix lloc. Felicitats pel programa. Vostès han sintonitzat 8TV i l'Opinacat. De dilluns a diumenge a 2:15 de la tarda a 8TV. Descobreix la nova Puleva Omega 3 ara en Proessentia. Una avançada combinació de nutrients que t'ajuden a mantenir normals el colesterol, els vasos sanguinis, la coagulació de la sang i la tensió. Perquè el colesterol no és l'únic que s'ha de cuidar. Nova Puleva Omega 3 en Proessentia. Cor sa, cor content. Per posar-te en forma vas començar amb la roba tècnica. El primer pas pot ser més senzill i natural, com els talls de formatge Millán Vicente. Millán Vicente, 100% natural, 0% bla bla. Som així. La natura que ens envolta és part de nosaltres mateixos. Per això a Viladrau, l'aigua del Parc Natural del Montseny, desenvolupem projectes per preservar la biodiversitat de la nostra natura. Perquè on hi ha aigua, hi ha vida. Viladrau, portem la natura dins. Aquest divendres, a Economia de Guerra, Endesa dispara la seva producció elèctrica amb carbó en plena transformació verda i dispara la factura dels consumidors. És aquesta la transició energètica que s'espera? L'actualitat econòmica explicada sense filtres. Economia de Guerra. Divendres a 9:15 de la nit amb Gonzalo Bernardos. Somos un centro médico homologado con registro sanitario dedicados a la belleza, salud y bienestar. Contamos con un equipo médico multidisciplinar de larga trayectoria profesional, cada uno especializado en las diferentes unidades que integran la medicina y cirugía estética. La clave en el éxito de nuestros resultados se basa en un buen diagnóstico para poder ofrecer el tratamiento más adecuado a nuestros pacientes y poderlos acompañar en todo el proceso. Juntos conseguiremos tu mejor versión. Esto es BCN Clinic. Te esperamos. Ha despertat Catalunya durant anys. Presentador tot terreny. A càrrec del vermut més explosiu de Catalunya i presentador de l'Atrapa'm si pots. Llucià Ferrer, aquesta nit, al circ. El Circ Històric Relull és elegant, divertit, emocionant, sorprenent, autèntic, màgic, tot allò que esperes veure i tot allò que et sorprendrà dins la bonica carpa Relull. Descobreix-ho en família amb totes les mesures Covid. Circ Històric de Rosa Relull, el circ de la teva vida. Entrades a relull.com. Es duro con ella. Que se marche. Oiga, no sabe usted apreciar lo que tiene. Ven, me dice usted cosas que no se las toleraría a nadie. Pero todo cuanto le digo es verdad. De acuerdo. De hoy en adelante trataré de ser más amable con la señora Loring. No es eso lo que yo quería hacerle ver. Dejemos esto.